I el Consell de Ministres ha aprovat avui l'avantprojecte de llei de memòria democràtica. Un dels punts destacats del text, segons acaba d'explicar la vicepresidenta Carmen Calvo, és el reconeixement de les víctimes del franquisme que encara no han estat localitzades i identificades. Per això l'administració mobilitzarà recursos públics i també crearà un banc nacional d'ADN. La llei també preveu la resignificació del Valle de los Caídos per convertir-lo en un cementiri civil. Com a novetat, també es preveuen dues dates, el 31 d'octubre i el 8 de maig, com a dates per recordar les víctimes de la dictadura i dels que lluitaren contra el franquisme. Calvo ha reconegut que la llei es tornarà a ser aplicada totalment i aconseguir tots els seus objectius. És l'Estat, l'Administració General de l'Estat, en coordinació amb altres administracions públiques, qui va fer-se càrrec, no solamente en términos económicos, sino también en términos de seguridad en sus identificaciones, en la medida de lo posible, identificarlos, entregarlos a sus familiares, a quienes quieran hacerlo, y rendirle el tributo de paz que se merecen.